El jutjat d'instrucció número 3 de Badalona ha acceptat ampliar la querella del cas Joan Beamonte Isern, el nen robat de Banyoles, en la que demanava investigar altres persones implicades en el seu cas. El mes de desembre de 2020 es va reobrir el cas i la víctima va demanar que s'investigués a més persones que podrien estar vinculades amb el seu robatori quan era petit. A finals d'aquest mes d'agost, el magistrat ha acceptat la petició, ampliant així la querella. No és només 6 persones més, sinó investigar tota la trama de la meva desaparició i falsificació documental. I aquí hi ha més gent, hi ha d'haver més gent. I el que han de fer és investigar tot. A lo millor hi ha més gent del que nosaltres ens pensem. A partir d'ara haurà de ser la unitat central de persones desaparegudes dels Mossos d'Esquadra qui faci les diligències pertinents per investigar quines persones hi van estar implicades i en quin grau. En aquest sentit, el jutge ha ampliat el termini d'instrucció 6 mesos a partir del 29 de juliol. Això vol dir que a principis de 2022 s'hauria de tancar aquesta fase judicial. Va ser un procediment d'instrucció complex, bastant complex, doncs van ordenar de 6 mesos a 18 mesos, ¿vale? El gener s'acaba a 18 mesos, però poden ampliar 6 mesos més si volen. Recordem que Joan Beamonte va descobrir gairebé per casualitat que la seva adopció havia estat irregular. Quan va començar la seva lluita per buscar justícia, va presentar una denúncia per la via penal, ja que disposava de documentació com dues partides de naixement, una com a Joan Beamonte Isern, la seva verdadera identitat de naixement, i una altra com a Joan Coll Corominola, en la que apareix com a fill biològic dels seus pares adoptius, entre d'altres. El jutge va arxivar el cas per la via penal per la prescripció dels delictes i va continuar la via civil, que va acabar fa 2 anys donant la raó al demandant i amb l'eliminació definitiva de la identitat de Joan Coll Corominola. Tot i això, l'advocat de Beamonte va presentar un recurs a l'arxivament del cas i ara l'Audiència Provincial de Barcelona li ha donat la raó i l'ha reobert. En aquests anys, Joan Beamonte ha actualitzat tota la seva documentació deixant enrere els cognoms Coll Corominola.